Bona tarda. Anem a continuar amb el projecte de Competic 3, la competència del full de càlcul del curs 22-23. Si no heu vist el vídeo anterior, segurament preferiu veure el vídeo anterior on començo el projecte pel principi. Tot i que ara hi ha algunes coses que depenen de l'anterior i fa una mica ràbia, però de tant en quant és com un tall i tot ve de nou i l'he tallat just per aquí. Hem fet el primer apartat, que correspon amb la primera pestanya del document, i ara farem el segon apartat, que es correspon a la segona pestanya del document. És a dir, que recomano veure el vídeo anterior, però si no, és totalment independent. I el de sempre, tingueu en compte que tots els projectes són diferents, però que sempre són semblants. O sigui, entrant en el d'un any és probable que us ajudi a fer el del següent. Llavors, aquí ja tinc la solució. El rotllo és aquest. Si voleu, poseu el pause, us ho llegiu en calma, si no teniu cap professor bona gent que us ho hagi donat imprès ja per entrenar-vos. I ens dona una taula, ens diu que li donem vores, que li donem format a la primera línia. Això ja he fet trampes i ho he fet, perquè això és molt no perdre el temps. I després ens demana que faci una pila de coses a cada filera, que faci diferents càlculs. A cada columna que faci diferents càlculs i que repeteixi les fileres de baix. I hi ha una coseta que jo al llegir-ho el primer cop em va fer ballar la bala. Aquí diu, a la columna K no sé què. I al cap d'una estona diu, a la columna K posa un rètol que digui ajornament. A veure, què quedem? O percentatge o ajornament? El tema és que si ho hem fet bé, aquí al mig hem eliminat una columna C i la columna K tornarà a estar lliure. O sigui, si heu anat fent pas a pas, quan aquí us digui que poseu una cosa en una columna on ja heu posat coses, no hauria de xocar perquè haurà de tornar a estar en buit. Però si mai us feu un embolic així, quasi és millor que estigui a la columna del costat que no estigui. El profe ja s'espavilarà i ho buscarà on no hagi de buscar. En tot cas, donar vores a la taula m'ho salto. Mireu el vídeo anterior que també vam donar vores a la taula. I en tot cas ho sabeu, i si no ho sabeu, teniu vídeos més urgents de fer que no pas aquest. Destaca la primera línia amb un fons i lletra diferent. Això també ho he fet, és això d'aquí dalt. Anem a començar la xitxa. A la columna I afegeix el rètol que digui subtotal i a la columna J un que digui preu total. I a sota calcula l'IVA i el preu més IVA a la columna respectiva, a cada columna respectivament. O sigui, en un l'IVA i l'altre el preu més IVA. Els rètols ja els he copiat jo. Tots aquests rètols no hi eren. I totes aquestes columnes tampoc. Ho teníem només aquesta part d'aquí. Jo quan no miràveu he fet això per avançar. Però sabeu escriure aquí total, sabeu escriure aquí preu total, i aquí el que em demana que faci és l'IVA. Tinc el tipus de l'IVA, el percentatge, i tinc l'import del rebut, el preu, doncs aquí simplement he de posar igual això d'aquí multiplicat per això d'aquí. Enter. Selecciono, faig doble clic i ja m'ho ha fet a tota la columna. La de baix també està feta perquè ho he fet jo per practicar, per no començar, per no liar-me tant, ara ho he fet abans, però això no ho tindreu vosaltres. O sigui que això no cal ni que ho mireu. Llavors, per què l'IVA es diu subtotal? Perquè sí, mire. O sigui, en aquest projecte li diu així, a mi se'm fa estrany, però m'és igual. Llavors, en qüestió, aquí em diu que calculi l'IVA i aquí el preu total, que seria aquest més aquest. O sigui, aquí poso igual. Això més això. Puc escriure el nom de les cel·les, ja ho sabeu, però per mi és més còmode anar fent clic. Enter. Selecciono, doble clic al requadret, prego copi cap a baix. I aquí em diu que calculi el percentatge d'això. No, espera, anem a rebobinar, que no me'n recordo el que et diu, això ho tinc. Estem a la... A la filera 19, ja m'havia saltat una, a la filera 19, escriu el rètol de totals i suma les dades de les columnes G, I i J. O sigui, a la filera 19 escric totals, ho he escrit dos cops, m'he liat. O sigui, no diu a quina cel·la, poseu la cel·la que vulgueu. Jo ho havia posat aquí, ho havia posat aquí, tant me fa. I el que he de fer és sumar
els imports, suma, o sum en algun altre idioma, racatar, se m'ha disparat la rumba. Tinc certa esperança que l'aturi la meva dona i si no, hi haurà una pausa al vídeo de quan aniré a aturar jo. I aquí, doncs el mateix. Igual a suma, selecciono tot això. Ok. Rumba aturada, crisi avertida. I aquí el mateix. Bueno, ja puc tornar a escriure o puc també arrossegar això cap aquí, ja ho sabeu. Vale. Doncs aquí tinc els totals del preu sense IVA, tinc el total d'impostos i el total de PVP més impostos. No, sí, no, això seria el PVP. I aquí el següent que em demana és a la columna K, escric percentatge, això ho he escrit, i calculi de cada filera el percentatge respecte al total que representa cada filera. Aquí ja comencem amb els enunciats que semblen embarbussaments, però si ens fixem en els continguts de la taula, el més segur és que es refereixi a cada cel·la, mirem el preu total i quina part d'aquest total és. Vale? Cada producte, quina part és del que ens estem gastant. Com que després ho copiaré cap a baix i vull que en lloc de la J2 es refereixi a la en lloc de la J2 es refereixi a la J3, J4, J5, etc. Aquest el deixo així. Però en canvi després vull que es refereixi a la J9 tota l'estona igual. Vale? És a dir, en lloc d'una referència absoluta, vull fer una referència, en lloc d'una referència relativa, o sigui, J2 és una referència relativa, J9 vull que sigui referència absoluta, llavors posaré símbols de dòlar. Vale? O puc anar més ràpid apretant F4. O sigui, J2 dividit per J9 en dòlars, enter, em dona 0,0 no sé què, perquè està en tant per 1. Vale? Si dic que tota aquesta fila ho posarem format percentatge, doncs ja tinc la primera, és el 4%, i aquesta fórmula, com que ja l'he posat els dòlars, puc copiar-la cap a baix, i ja tinc tots els diferents percentatges. I a l'última també, que l'última no sé com l'he trencat. Vale. Truco. Anem a fer una suma dels percentatges per confirmar que donen 100. Això no cal, això no ho demana, però a mi m'agrada fer-ho. Si heu fet diferents operacions i al final teniu les diferents parts, doncs podem comprovar que el total dona el que hauria de donar. Però com que no ho demana, ho esborro. Vale. Aviam què més. Bueno, ja comencem a liar-la. Mitjançant la funció concatenar, uneix en una sola columna les dades del nom i els cognoms de les persones. Substitueix la columna B amb les noves dades i elimina la columna C dels cognoms. És a dir, tot això ho vull unit en aquí. Doncs ja podria caure la tentació de voler fer servir la funció concatena aquí sobre, però seria un embolic perquè estaria cridant una cel·la on està ella mateixa i no sortiria bé. Anem a fer-ho aquí sota. Concatenar, o en català em sembla que és concatena sense la R. Això no ho diu, però de cortesia, si poso un nom i un cognom, entremig si poso un espai entrecomillat, vale? Per referir-me a una cadena de text formada per un espai. O sigui que em concateni el nom, la cel·la on està el nom, una cadena de text que és només un espai i la cel·la on està el cognom. Enter. Pues, Johan Klint està. Tiro cap a baix fins a la Johanna Ron i tots aquests noms, aquí ja comença a repetir-se, tots aquests noms i cognoms, faig així, faig copio, selecciono, copio, i me'ls emporto aquí, que és on vol que els posi. Botó dret, però aquí els copio no normal, sinó copio només valors. Per què? Perquè si copio normal, m'estarà copiant la fórmula i estarà buscant cel·les que no estaran. Copio valores, i ara aquí ja tinc el nom i el cognom. Això d'aquí baix ho puc esborrar, si vull.
i em demana que elimini la columna C, la columna del cognom. Selecciono la columna, botó dret aquí dalt, eliminar. Ok. I el que us deia, el que havíem fet abans a la columna K, ara està a la columna J, i torno a tenir la columna K per fer els següents reptes. Que són, tornem-hi, a la columna K afegeix un rètol que digui ajornament, el tenim, i caldrà utilitzar un condicional de tal forma que ens respongui el textual ajornament per als que tinguin un preu major o igual a 20 euros i un textual que digui el comptat per als de menys de 20 euros. És a dir, si és 20 o igual al preu, ajornament. Si és altrament, al comptat, és a dir, els preus barats de fins a 20 al comptat i els preus cars ajornament. Aviam. Condició. O sigui, faré la funció si, per fer un condicional, obro parèntesis, la condició. La condició vull que es miri aquest preu i em digui si és més petit que 20. Punt i coma. Vale? O sigui, això és la condició. Si es compleix la condició, si és més petit que 20, ho té que pagar al comptat. Recordeu, el text el poso entre cometes. Punt i coma, i aquí poso el que vull que retorni si no es compleix aquesta condició, és a dir, si no és més petit que 20, és a dir, si és 20 o superior. Llavors el que faré serà ajornament. Tanco cometes, tanco parèntesi, enter. En aquest cas és més barat, ho faig al comptat, tiro cap a baix i comprovo que estigui bé. Els que són més grans que 20, ajornament, els que són més petits, al comptat. Tot ok. Estan enviant missatges, però no puc parar el so del mòbil perquè estic esperant una trucada important. Columna K feta per segona vegada. Què més? Estem aquí ja. A les cel·les F23 i F24 escriu ajornament i el comptat, i a les següents que em reconti quantes vegades m'apareix cada una d'aquestes coses. O sigui, aquí, això ho he escrit ara, m'han demanat que ho escrigui, no ho tindré escrit, o sigui, no ho tindria escrit, ho escric i ja està. I aquí vull que compti, faré servir la funció compta si. Aquí està en castellà, comptar si. El rang on vull que compti en aquest rang. I el criteri, doncs, això d'aquí, que em miri quants ajornaments hi ha en aquest rang. Enter. M'ho ha posat en euros. En euros no. En euros no. Vaig aquí i li dic que és general, aviam, general, ja està. Aquí surt 10 vegades ajornament. No tinc energia de comptar-ho, però quasi segur que està bé. I aquí, si vull copiar a sota, puc, però m'he de recordar de posar dòlars aquí. De posar que això s'estigui quiet i això s'estigui quiet. Si no, puc escriure la fórmula igualment de bon principi, que tampoc em cansaria tant. I n'hi ha 6 al comptat i 10 ajornaments. Va, els comptats sí que en són pocs, vaig a comptar-los. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale, tot en ordre. Què més? Valor màxim i valor mínim i calculi i fes els càlculs sobre les dades de la columna I. És a dir, vull que em trobi el màxim i el mínim de la columna I, dels preus aquests. Igual max, obro parèntesi, selecciono tot el rang, tanco parèntesi i m'ha trobat el més gran. Sí. I mínim. Min, obro parèntesi, selecciono el rang, tanco parèntesi i ja m'ha seleccionat el preu més petit d'aquesta columna. Més.
Pam, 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 pam. La columna L. Veieu, el més difícil del projecte és anar trobant que... Això l'ideal és que ho feu amb el paper imprès i aneu marcant amb llapis el que tingueu fet, aneu posant tics. Jo ho faig així perquè pugueu veure vosaltres també l'enunciat. A la columna L poso un rètol que digui europeu i fes una fórmula condicional O que valori si a la columna E apareix nacionalitat italiana o francesa. Ha de tornar cert o fals i a la columna M posar-hi el títol continent. Vale, sí, hi ha dues columnes diferents. M'he saltat, m'he fumat una columna aquí, me cago en Déu. Insertar. No, perdó. Botó dret, insertar. Vale. I deixeu-me moure això. Vale, continueu. He volgut avançar feina perquè no em veguéssiu liant-me amb aquestes coses i m'he liat igualment. En tot cas, aquí em demana que primer que escrigui europeu i després hi farem la M. Primer europeu. I europeu el que em demana és que faci servir la fórmula O per dir si el que posa aquí és igual a francesa. Recordeu que ho heu d'escriure exactament igual. Si hi ha majúscules, amb majúscules. I si no, doncs no. Si això d'aquí és igual a francesa o si això d'aquí és igual a italiana. Recordeu els texts també entre cometes. Els diferents arguments separats per punt i coma i tot tancant els arguments a parèntesis. Vale. I em retorna fals si no és cap d'aquelles, si no es compleix cap de les condicions, és a dir, si no és ni francesa ni italiana. Un cop més, això és molt fàcil fer-ho a mà, però ho volen comprovar que ho sabeu fer en fórmula i copiant-ho així cap a baix per quan tingueu milers i milers d'alumnes, que fer-ho a mà ja seria molt més fatigós. Després, el columna continent, que és la que m'havia oblidat, que no he fet ni assajant, anem aviam què demana. Continent, fes una fórmula que ens digui en cas de cert, europeu, i en cas de fals, americà. O sigui, sí. Crec que n'hi ha prou amb marcar això. Si no ja ho repassaré, però crec que si ho marco això, si és falso, doncs si és falso, no cal donar-li més volta. O sigui, si és fals, vull que es digui americà. Altrament, vull que digui europeu. Sí, així n'hi ha prou. Si no, podria posar aquí, sí, L2 igual a verdadero, però no cal. Si quan és verdadero o falso, ja ho fa servir com a... ja va bé per fer condicions directament. Només he hagut de fer sí, la cel·la on hi havia un cert o fals, el que vull que retorni si es compleix. No, ho he fet al revés, Ho he posat al revés, Si és falso, no ho he posat bé, ho he fet al revés. Aviam, sí, aquí he de posar europeu. Si és cert vol dir que és francès o italià. És supernormal. És supernormal. És supernormal embolicar-nos amb aquestes coses. Comproveu. Doneu-li una volta. Una vegada heu fet la fórmula, mireu si està retornant el que d'això. Jo d'aquí a aquí no m'hi fixava, però quan m'he fixat d'aquí a aquí, França és Europa, Itàlia és Europa i Colòmbia no és Europa. I un cop més esteu fent un projecte, esteu fent un exercici.
rellegim 1000 cops, ens assegurem del que demanava, del que demana. En el món real no és cap problema perquè ho veureu, o sigui, sabeu el que voleu i és més probable que detecteu de seguida si ho esteu fent al revés. Bueno, va, que ja quasi estem. No, és mentida, queda un munt. Columna N, infantil más de 20. Aviam. Columna N... Aquí, a la columna següent, posa-hi el rètol amb el nom infantil més gran de 20, això està fet, i utilitza una forma condicional i amb les dades de les columnes del grau i del preu total. Que respongui cert als d'infantil amb més de 20 euros d'import. O sigui, cert si és infantil i més de 20 euros. O sigui, i, la funció i. Primera condició, que aquí sigui igual, entre cometes, infantil, tanco cometes. Punt i coma per la segona condició. La segona condició era que el preu sigui més gran de 20. Tanco parèntesis. Recordeu que aquí dintre, si són números, no poso ni cometes, ni poso l'euro, ni res, poso només la quantitat. Enter. Epa, nombre! Nombre. Depèn de l'idioma que tingueu configurat l'ordinador. Si està en català, el nombre estava bé, i llatina. Si està en castellà, posarem Y. Si tinguéssiu en anglès, poseu an. No era intencionat, però ja m'interessa repassar que l'error nombre ens avisa que la funció no està ben escrita. Copio cap a baix. I bueno, ja tinc verdaderos i falsos, segons si es compleix tota la condició que estava demanant. I me'n vaig a la següent, columna O. Ja amb la llengua fora. Fem una extracció dels registres únics per nacionalitats. Només extraiem dades de la columna nacionalitat. Amb dades, opcions, oh my god. De registres únics per nacionalitats. Només extraiem les dades de la columna nacionalitat amb dades, opcions avançades de filtre. Fem una extracció de registres únics. Vale, això a la part a baix traiem les nacionalitats úniques. Costa més de llegir que de fer. A les cel·les fem un recompte de cada nacionalitat de la seva dreta amb el compte condicional i un sumatori final ens dona 16. El que està dient és d'aquestes nacionalitats aquí, veure quantes n'hi ha de cada una. I això ho fem amb un filtre avançat, per treure les nacionalitats diferents. I m'ho diu el lloc exactament on ho vol. A la cel·la F29 cap avall. O sigui, F29 a partir d'aquí. Vale. Llavors, datos, filtro, avançades, la mouré d'un altre lloc, l'agafo. La llista l'agafo d'aquí. Rango de criterios, no poso res, perquè vull que m'ho agafi tot. Vull que m'ho copi en aquí. I, important, solo registros únicos, perquè si no el que farà serà copiar la llista sencera. Aceptar. No anem bé? Perquè m'he agafat colombiana 2 cops. Ho torno a fer? Esborro això. Jo crec que és simplement perquè he agafat la primera s'ha pensat que era el títol. Sí, és això. Datos. Filtro avanzado. No agafo d'aquí, aquí agafo incloent el títol. Perquè si no el primer es pensa que és un títol i no me'l té en compte. Que sigui únic, que ho copi en otro lugar. I el lugar que vull que ho copi és F29, ja me l'ha trobat perquè és la cel·la on estava. Aceptar. Ara, vale? Colombiana, dominicana, vale? Aquests són les nacionalitats. I ara vull que em conti quantes n'hi ha de cada. Doncs aquí al costat poso igual un altre comptar sí, que ja l'he posat abans aquest, comptar sí. Això, no, primer el rang, selecciono el rang d'aquí fins
aquí. Com que després aquest rang el vull copiar sota i vull que sigui referència absoluta, poso dòlars per aquí. No us he posat bé, funció F4, vale. I ara, que ja li he dit el rang, vull que m'agafi d'aquí. No ho he fet bé. Què està agafant aquí, col·lega? Hem posat un 4 sense voler. De la 2 a la 17, ara sí. Fixeu-vos, el color, això que fa de pintar-me el rectanglet de color, va molt bé per detectar si hi ha algun error. Jo ara he vist que he apretat un 4 sense voler en lloc d'un F4 i m'estava agafant un rang que no era el que jo volia, però ho he vist. Si apreneu a detectar els errors també és quasi tan bo com aprendre a fer les fórmules. I què té que comptar entre aquest rang? Ha de comptar si es troba la paraula colombiana. Iepa! Crec que ho ha comptat bé, però m'ho ha posat en percentatge, perquè en aquesta columna li he dit que eren percentatges. Però aquesta part d'aquí sota ja no vull que siguin percentatges, o sigui, vaig aquí i li dic que sigui general. Ha trobat 2 colombianes, aviam... Sí. Tot ok. I copio cap a baix. Clic, clic, i copia cap a baix. I per comprovar, em diu que comprovi si sumen 16. Suma d'això, tanco parèntesi, tornem-hi, suma 16, posa 1.600 perquè està en porcentaje, li dono general i suma 16. I una altra feta, ja em passo per avituallament, em bec una ratafia, una isostar, perdó, i tornem-hi. Estem per aquí. Gairebé acabem, diu, ens donen ànims, ja ho tenim. Ara no em puc equivocar, per si m'equivoco ara, no estic per tornar a començar ara ja. Ara a la cel·la R1 escrivim el rètol preu amb descompte fet i a la seva dreta, a la cel·la S1, posem 15% o 0,15. Fet, això ho he fet quan no miràveu. A la columna O afegim un rètol preu amb descompte i a sota l'emplenem amb una sola fórmula a partir de O2 i la referència al preu amb descompte incorporat i l'estirem cap a baix. Cal tenir en compte la fórmula ha de servir... Vale, sí, ok. El que us deia, que a vegades cansa més. Costa més entendre què diu que fer-ho. Ja. Aquí he posat preu amb descompte i un descompte. I si canvia això, vull que en aquesta columna s'apliqui aquest descompte. I si canvia aquest descompte, que es canvia automàticament. O sigui, no volen que... El que m'estan dient és que no volen que desconti aquí el 15% directament. Volen que desconti el preu amb el descompte que apareix aquí. Llavors, preu amb descompte és el preu, aquest d'aquí, menys aquest percentatge aplicat sobre el mateix preu. Enter. Tiro cap avall. I ja està. És només això. Us costava una mica d'entendre el que m'estava demanant. El que m'estava demanant era simplement que no volien que aquí posés... No ho he fet bé. Bueno, en tot cas, el que estava dient, no volen que aquí posi 0,15. Volen que vagi a buscar-me la cel·la S1. I, en tot cas, quan copio cap a baix, mira que ho he fet vegades, i encara de tant en quant encara m'oblido, quan copio cap a baix, vull que es refereixi sempre a la cel·la S1. Tal com ho he fet ara, es refereix a la S2, S6, S10, va tirant cap a baix. O sigui, aquí no anem bé. Perquè no passi això, quan em refereixi aquí a la S1, li diré que és referència absoluta i això ho faré dient-li usant funció 4 perquè apareguin els dòlars. Ara, això d'aquí ho copio cap a baix i ara sí que he aplicat aquest descompte en tot això. I si canvio aquest número, que no ho faig, canviaran tots els descomptes. I crec que ja estem, ladies and gentlemen, l'última cel·la. L'última cel·la...
aplicarem una bonificació extra de 2 euros als que l'import amb descompte sigui més gran de 20 euros i una de 0,5 euros als que tinguin menys de 20. Preu final a la columna P. O sigui, fixeu-vos, també hi ha una cosa que fa molta ràbia. Si és de més, 2 euros. Si és de menys, 0,5. O sigui, més de 20, 0,5. Menys de 20, més de 20, 2. Menys de 20, 0,5. I si és 20, què? Si és 20 no hi ha cap descompte? Jo crec que un cop més s'ha liat. Vale? Jo comptaria com a correcte si li apliqueu cap descompte, aquest o aquest. Si apliqueu un dels dos serà molt més fàcil la fórmula. En tot cas, preu final. Faré simplement una funció sí. Simplement dic, simplement per aquestes alçades ja comenceu a saber-vos. Si això és més gran que 20, vull que retorni això menys 2. I, altrament, és a dir, si és més petit o igual que 20, vull que em retorni això menys 0,5. Fixeu-vos que no estic fent exactament el que em demana. El que em demana seria, hi hauria una tercera condició per quan fos exactament igual de 20. Però si m'hi fixo, no n'hi ha cap que sigui 20, o sigui, tinc excusa per saltar-me aquella condició, i a més que estic quasi segur que s'han equivocat. En tot cas, aquest és el sí, apreto Enter, aquí tinc això, copio cap a baix, i una coseta, queda molt lleig aquest preu. Anem a dir-li que això siguin euros. I ja hi som, no? Queda una coseta. Recorda d'anar deixant la feina que fas de tant en tant per evitar pèrdues d'informació. I us ho posen al final. Vale? O sigui, ara, el que hauríem de fer és agafar la màquina al temps, tornar enrere i anar desant cada 2x3. Vale? Continuar. Vale? Cada 2x3 apreto aquí i vaig desant. Això seria la part 2 del projecte de Competic 3 del full de càlcul del curs 22-23. Queda l'apartat 3 i queda l'apartat 4, que té 3 parts. Si tot va bé, us faig un altre dia, però jo què sé ja, perquè no em dóna la vida. Vale? Però bueno, sí que ho intentaré. Vale? De moment amb aquesta heu repassat bé les fórmules, heu vist el que és fer un projecte i ja està. Ens veiem en propers vídeos. Fins aviat.